Molt bé, el debat el farem aquest dimecres a les 8 del vespre al Teatre del Foment Cultural i Artístic. És un debat radiofònic, però obert al públic, per això obrirem les portes mitja hora abans, a 8:15, i a les 8, amb els senyals horaris com pertoca, doncs començarem aquest debat, que en principi tenim previst que duri unes 2 hores. Comptarem amb la presència de tots els candidats. A hores d'ara han confirmat la presència dels 10 candidats i candidates que es presenten en aquestes eleccions municipals del proper diumenge. Doncs aquest debat tindrà 4 blocs. Volem parlar d'habitatge, de mobilitat, de gestió de l'Ajuntament i també d'equipaments. I volem defugir una mica de l'estructura clàssica de debat. Són 10 candidats i candidates, són molts, i volem que sigui dinàmic, que hi hagi contrast d'idees, que debatin entre ells en definitiva, i per això no tindrem l'estructura clàssica d'uns minuts determinats d'exposició lliure de cada un dels temes, sinó que plantejarem a cada un dels alcaldables una pregunta concreta per cada un d'ells pels diferents temes que plantegem i deixarem un temps també de debat obert perquè hi hagi això, contrast i contraposició d'idees. Des d'aquest dimecres a les 8 del vespre al Teatre del Foment Cultural i Artístic, obrirem les portes mitja hora abans, a 8:15, però si no podreu venir al Foment, el podeu seguir en directe al debat per la ràdio a través del 91.2 de l'FM i, si no, també a través de la nostra aplicació, que és gratuïta per Android i per iOS, o a través del web radiomolinsderei.cat.